Hola, sóc el Sergi de la llibreria Galatea i us vull parlar del Codi Secret, un joc que és familiar, molt divertit i que us ajudarà a millorar el vostre llenguatge i les idees relacionades perquè és un joc en el que es posen 25 paraules aleatòriament damunt la taula i es fan dos equips i llavors tu has de fer que el teu equip senyali les cartes correctes. I com ho fas? Doncs has de dir una pista que uneixi les cartes que t'interessen. Si, per exemple, hi ha pirata i or, doncs tu pots dir tresor, i potser dient tresor, el teu equip li dona senyala pirata i senyala or, llavors aquestes dues les has guanyat. És un joc que per als nens pot ser molt educatiu, molt pedagògic, i que des d'aquí doncs, us recomanem molt ferventment.